Hola, benvinguts de nou a Projectem TV, a la nostra secció de dietètica i nutrició. Avui us parlarem de l'alimentació durant el període de la lactància. Aquest període és molt més esgotador que no pas l'embaràs. Hi ha un augment calòric de 500 calories i és que la producció de llet causa un gran esforç metabòlic. En aquest període és vital menjar sa i equilibrat, perquè si mengem en excés és molt fàcil patir un sobrepès, en canvi si mengem en defecte la qualitat de la llet serà dolenta i a més podem patir una desnutrició de la mare. En aquest moment la panxa està molt distesa, per tant sempre tindrem sensació de gana. És important anar controlant el pes cada setmana. L'idoni seria perdre 200 grams cada setmana. No és un moment que nosaltres ens haguem de plantejar com a pèrdua de pes, però sí que s'ha d'anar controlant. Per tant, hem de menjar el suficient per estar ben nodrides i perquè el nostre nadó mengi adequadament, però alhora també hem d'anar mobilitzant les reserves del nostre cos, que hem anat fent durant l'embaràs, i anar tornant al pes d'origen. Una altra cosa que s'ha de tenir en compte en aquest moment és que hi ha certs aliments que poden desagradar el nostre nadó. És important saber quins són i tenir-los identificats, i si veiem que hi ha algun problema amb el nen, doncs eliminar-los i ja està. Aquests podrien ser tot el que seria la família de les cols, els espàrrecs, el pebre, la nou moscada, la mostassa, l'all, la ceba, les carxofes i els espàrrecs. A continuació us donarem unes recomanacions per grups d'aliments. En primer lloc trobem els làctics, que ens aporten proteïna d'alt valor biològic, són fonts de vitamina D i calci, i si es pateix un sobrepès hauríem de prendre'ls desnatats. Per exemple, serien 4 racions al dia, serien 2 gots de llet, 2 iogurts i una miqueta de formatge fresc. Si parlem de la carn, el peix i els ous, hem de dir que és proteïna també d'alt valor biològic, són font de ferro i de vitamina B12, i el que hem de tenir en compte és que en aquest moment precís les necessitats de proteïna es dupliquen, per tant hem de menjar una miqueta més. En tema quantitats, de carn seria uns 110-130 grams cada dia, de peix mínim 4 cops a la setmana i d'ous de 2 a 6 a la setmana. Aquí sempre el que hem de vigilar, sobretot, són les carns greixoses i els embotits i coses d'aquestes. L'altre grup d'aliments serien els cereals, la patata i els llegums. Són fonts d'hidrats de carboni, per tant és la font principal d'energia que obtenim, i són pobres en greix, i si els prenem integrals aportem la fibra necessària en el nostre organisme. Llavors, també són fonts de vitamina del grup B, que és molt important pel desenvolupament del sistema nerviós del nadó i pel sistema nerviós de la mare. De pa, per exemple, en prendríem cada dia, i de la resta dels farinacis els repartiríem de 2 a 7 racions durant la setmana. Llavors tenim el grup de les verdures. El grup de les verdures són fonts de vitamines, de minerals, d'aigua i de fibra. D'aquests n'hem de menjar 2 racions al dia i d'uns 150 a 200 grams. La fruita seria una font també de vitamines, minerals, aigua i fibra, i serien 3 racions de fruita al dia. El grup dels sucres hem de dir que, com tots sabem, són hidrats de carboni simples, per tant ens aporten calories buides, no ens aporten res a part de calories. Llavors aquests n'hem de controlar la quantitat, diàriament hauríem de prendre de 20 a 30 grams. I per últim, els greixos. La font principal dels greixos ha de ser l'oli d'oliva i potenciar els àcids grassos poliinsaturats que provenen del peix blau. Vigilar els greixos saturats com la llar, la mantega, els embotits, etc. i serien de 3 a 6 racions diàries. Seguidament el que us volem donar són uns quants consells per a aquesta etapa. El primer consell que us donarem serà que hem de beure 3/4 de litre de llet o mig litre de llet i que va de complementar amb altres làctics. Després hem de beure de 2 a 3 litres d'aigua. Pensem una cosa, que el 85-90% de la llet és aigua, per tant l'hem de reposar. Una forma de saber si estem ben hidratats o no és l'orina. Si està molt concentrada i té un color molt fort, és que estem deshidratats. Com sempre recomanem, hem de menjar de 3 a 5 cops al dia, hem de potenciar les fruites, les verdures i els integrals, i llavors hem d'evitar el tabac, l'alcohol i la cafeïna. El tabac disminueix la producció de llet i la nicotina passa cap a la llet. L'alcohol, si en prenem poca quantitat, que seria un got de vi o un got de cervesa, no passa res, però si en prenéssim més podríem intoxicar la criatura. I el tema de cafeïna, la cafeïna també el que pot fer és que el nen el desvetllem. Llavors no hauríem o no prendre'n o prendre'n com a màxim 1 o 2 al dia.
Altres recomanacions seria no menjar dolços de forma habitual, disminuir la sal i els picants com la pebre en les coccions, menjar molt variat, ja que de tots els aliments obtenim diferents nutrients i és molt important en aquesta etapa, utilitzar diferents tècniques de cocció, sobretot senzilletes, a nivell de bullits, microones, a la planxa, i utilitzar l'oli d'oliva com a font principal. Per últim, dir-vos que en el període de lactància no és el moment de plantejar-nos una pèrdua de pes. Si mengem bé, mobilitzarem les grasses que hem fet de reserva durant tot l'embaràs i tornarem a tenir el pes habitual. I fins aquí l'alimentació en la lactància. Esperem que us hagi sigut útil i fins la pròxima.